Hem rigut, hem plorat, hem cantat, hem xalat i per fi ho tornarem a fer. Perquè enguany tornem al Teatre Fortuny amb la Gala dels Imprescindibles. Aquest any torna a ser una gala presencial plena de moments emocionants que podràs seguir en directe per televisió i en streaming. Viu amb nosaltres els guardons més imprescindibles de la ciutat i el Baix Camp. Ens veiem diumenge 20 de març al Teatre Fortuny.